Molt bona nit, estimats ensinistrats. Ja estem aquí, un dia més, i avui entrevisteta. Una persona que, els que sigueu fans de One Piece, segurament els que esteu aquí, tots avui veniu per One Piece. Bona nit a tothom. El magazín, Despertaferro, Lady Nowi, bona nit a tots. Un altre seguidor. Avui té pinta que aquí n'hi haurà alguns bastants. En Pingu-chan 94, m'agrada molt el nom. Pingu, bona nit. Jo no parlaré més, que segurament qui voleu veure és a la Mire, la veu de l'Uta, però ja parlarem de l'Uta, No tingueu pressa. Per cert, perquè veieu que estic al dia, tinc el disc de la Uta, Ado, amb un Luffy per aquí, que sobra, però ja coneixeu l'Oda de posar en Luffy a tot arreu. Va, anem amb la Mire. Aquí la tenim. Hola. Bona nit. Bona nit. Merci pel follow, Juan i Cape. A veure si podrem fer entrevista avui, perquè estaré. Gràcies pel follow, merci pel follow. I no pararem. Però això és bo. Tot bé? Sí. Mire, sí. T'hem posat el teu nom aquí amb notes musicals. L'acabo de veure, molt maco. Promo també per la gent que no s'enteri que demà ja s'estrena One Piece Film Red. És demà ja? No, espera, demà passat, Demà passat. No, era el 4, es va canviar al 3. Sí, però avui, espera, és que ara m'espantes i tot, Avui és dimarts. O ara l'haurem cagat. Avui és dimarts. Avui és dimarts. Sí, avui és festiu. S'estrena el dijous dia 3. Vale. Demà no, demà passat. Clar. Clar, ostres, l'estava cagant jo. Sí. Sí. De cop m'ha anat un mini infart. És que tenia com el presentador d'això que just quan fèiem el directe l'endemà era la peli. No. Ara aquí m'agrada que els fans corregeixin i la mateixa Miruta. Li podem dir Miruta, no? Clar. Sí. Em sona una mica rar, però... Queda raro. I no sabem què significa en japonès, potser significa alguna cosa que no hauríem de dir. Miruta no sé què podria significar. Potser existeix. És possible, de fet. Pot ser Miruta, de saber. És possible. Què ens diu la gent pel xat? Tant de bo fos demà, clar, normal. No, Benvinguts a tot, xat. Si teniu preguntes sobre el tema que tots sabem, feu-les més tard, perquè si no em quedaran amagades i no podré. Pots pujar el so de la Mire? Sí. A veure... Jo també puc pujar, Bueno, no, mentida, no el tinc a tope. Va, no miro. Val, no puc fer més. O sigui, com que jo t'escolto bé... Des de l'aplicació aquesta, des d'on estic, no puc pujar, no? Em sembla que no. Des del vídeo aquest. Però bueno. L'escolteu bé? M'apropo una mica més. Sí, apropa't. I ja està. Això de fer pont desorienta qualsevol, diu la Vaques. Sí. Desorienta bastant, estava super perdut. No faré més pont, s'ha acabat. Mire. A veure, començaríem per la típica pregunta bàsica, no? De quin artista o tema musical, no?, que et va cridar l'atenció o despertar la passió aquesta per la música. Perquè el talent ja el tenies, només havia de sortir. Algú l'havia de despertar. Què o qui va ser? És que sonarà raro, però sí. És que vaig ser jo mateixa. O sigui, jo, evidentment no me'n recordo, tot això m'ho explica la meva mare, però jo sent super petita, ella em va apuntar a l'escola de música amb 5 anys, però abans dels 5 anys jo agafava qualsevol cosa que fes música i començava a fer música a la meva bola, totalment. Crec que les primeres cançons que la meva mare em posava eren La Pataqueta, si algú sap quin CD és, de cançons així infantils, típiques supercatalanes. Vale. Doncs jo adorava La Pataqueta. O sigui que potser és el meu primer referent musical. Sí, que amb cançons populars i això vols dir? Sí, no, hi ha un disc que literalment es diu La Pataqueta i són cançons populars i cançons inventades per aquest grup. I literalment, o sigui... A veure, als nens és molt fàcil que els agradi la música i sí que és cert que hi ha gent que des de ben petits tenen més o menys sensibilitat, però es veu que a mi m'agradava amb bogeria, o sigui, jo em posava a ballar, a cantar i a tocar instruments el que tingués a mà.
I clar, al llarg de la meva vida he anat agafant diferents referents, però diguem-ne que la meva connexió amb la música no ve per haver-me inspirat en una persona en concret, sinó per deixar-me portar per les sensacions que m'importava la música i les coses que despertava en mi mateixa. Perfecte. Molt bé, bueno, així perfecte. Que siguis tu mateixa, que et va despertar el talent que tenies, veus el que deia, tenies un talent i anava sorgint amb cosetes, amb aquest títol tan raro, la Pataqueta, pues això. Pues, aquest disc, qui el trobi, que sapigueu que va ser l'origen de tot, l'origen de tot. Si l'escolten es partiran la caixa. Doncs vas estudiar música, has dit. Sí. Quan va ser? Després de fer tot l'ensenyament obligatori i tal? O No, ja no, ho no. anaves cursant? Sí, literalment crec que ja a P5, a l'època de Ostres. P5, la meva mare em va apuntar a una escola de música a part. Val. I just quan vaig saltar primer, tenia 5-6 anys, em van apuntar a cant, solfeig i violí. I era pèssima tocant el violí i em vaig canviar a piano. Així No que fem era canviar pèssima amb el vosaltres, violí. sisplau. Bueno, però mira, el teu és el vocal, la veu. Sí, bueno, sí, és el que més m'agrada. Va, És de les coses que més m'agrada explorar. Total, a l'escola només ens feien tocar la flauta i ens feien comprar el típic organet petit i 4 cosetes. Bé, Sí. depèn l'escola, que no sé si ho saps, A però la jo meva sí. soc mestra de música. Ets mestre de música, ara mateix. Sí, però ara mateix no exerceixo perquè és Val. impossible per mi fer tantíssimes coses. Però soc Val, graduada val. en educació musical. Molt bé, O sigui molt que bé. estic totalment en contra d'aquestes coses. Així que, a veure què dieu. Clar, Hi ha gent que segueix sent així, però he conegut professionals molt, molt bons en el món de la música i l'educació. clar, jo tinc 36, ha plogut moltíssim. Ha plogut moltíssim. No. Molt bé, així s'ha acabat la flauta i tot això, així m'agrada. Sí, estem acabant amb això. Estem acabant amb la clar, flauta. és que... Fem política en contra d'obligar, en general, obligar la gent a sentir l'art. O sigui, són coses que no encaixen. Aquí diuen el xilòfon. Sí, també. O el triangle. Cling, ens feien estar tots allà en fila amb un instrument diferent i anar fent cosetes. Però bueno, recordo tocar bola de drac, inclús. Allò que vas provant a classe, que tens minuts lliures, i feien bola de drac. Que guai. Imagina't. Amb l'organillo aquest Casio que tenia musiquetes i tot això, tan clàssic. És molt xulo. En quin moment et vas plantejar crear un canal de YouTube i versionar temes musicals? Què t'ho va Doncs va ser impulsar? El 2011, i va ser perquè en aquell moment vaig descobrir que acabava de sorgir el primer cantant així supermundialment famós a través de YouTube, que era Justin Bieber. El Justin Bieber era el seu moment top de que, bueno, jo va ser la primera persona que vaig conèixer que era com una persona que havia sortit de cantar a YouTube gravant-se, tocant la guitarreta i s'acabava de fer mundialment famós. I jo, gràcies a ell, vaig descobrir que hi havia tot aquest món a través de YouTube i em vaig crear un canal, la meva mare em va donar permís i em vaig crear un canal en el qual, doncs, sí que és veritat que els primers anys durant molt de temps no em vaig voler gravar la cara perquè era menor d'edat, però ficava una foto i jo cantava a la meva bola i pensava coses i ja està, i m'ho passava bé. Recordes el primer vídeo que vas penjar? Què va? No el recordo. No, perquè jo, durant l'època que me'l vaig obrir al canal, recordo que tenia un micròfon d'aquests de karaoke, però el super mega vell, que era l'únic que hi havia a casa meva, es connectava al PC i jo anava gravant coses. Era com, me apetece, pam, pim, pum, i cover de Michael Jackson. O sigui, gravava el que em patava i penjava coses. Super, bueno, no sé, el que sorgia. O sigui, d'alguna manera, Justin Bieber ens ha portat aquest moment. Sí. Bueno, està bé. Eres una believer d'aquelles xungues o no? A mi m'havia arribat a agradar molt el Justin Bieber. O sigui, estaves a favor d'aquell famós vídeo de la noia que anava dient... Te'n recordes? Una superfan d'en Justin Bieber. Jo soc una persona que, no sé com dir-ho, visc el fanatisme d'una altra manera. No m'entero del que fa la gent i jo vaig a la meva bola. Així que no... O sigui, jo era molt fan, tinc un dels seus primers CDs i a mi m'agradaven moltíssim les seves cançons. I anys més tard, de fet, vaig descobrir que el meu cantant preferit, que és Bruno Mars, feia la major part de temes per a Justin Bieber. Llavors vaig descobrir que estava relacionat al tema.
Tot està I vaig connectat en fer- aquesta vida. Sí. Soc Doncs- molt, molt fan de Bruno Mars, jo. Ja que vas dir que eres menor quan vas començar amb el YouTube a fer cosetes, quines advertències, consells et donava la família i els amics més propers? Què és allò que ha dit? M'ha anat de conya que m'hagin donat aquest consell. Dic per si hi ha gent Amics, no, que ho ningú volgués fer. sabia. Ningú ho Amics, sabia. ningú sabia, no. I els meus pares, a veure, suposo que sempre han tingut molta confiança en mi perquè sóc com una persona super responsable, tranquil·la, mai els he amagat coses. No em deien res, o sigui, era com... Està Me'n bé. recordo que al moment de crear-me les coses estaven allà, m'ajudaven a ficar el correu, no sé què, estava creat, i jo anava cantant cosetes i com que no tenia cap càmera, no em gravava ni res, suposo que ells tampoc. No sospitaven que fes res dolent ni... No em deien res, simplement no em deien res. I quan vas començar amb el tema versions d'anime, perquè clar, tu amb la teva edat ets generació K3 3XL. O sigui, has crescut amb el millor de lo millor Sí, al Super 3, correcte. en català. Què és el primer que vas cantar en català, així d'anime? El primer, és que és molt fort. Detectiu Conan? El primer no, Vale. perquè Detectiu Conan està en japonès. Detectiu Conan està en japonès. Sí que és cert que és un dels primers temes que he cantat... el primer tema que he cantat en japonès ha sigut Detectiu Conan. Val. El primer tema d'anime que he cantat en català és We Are, de One Piece. I de fet va ser el primer cover d'anime que vaig penjar... No, mentida, el primer cover d'anime que vaig penjar al canal era un ending en japonès de Detectiu Conan, però el primer que vaig penjar en català era We Are, de One Piece. Genial. O sigui, veus, acabarem també amb Film Red, comences amb One Piece, i ara en el present estàs posant música... No, has posat música a One Piece. La meva relació amb One Piece és una passada. T'ho dic en sèrio, o sigui, a nivell de carrera. Si hi ha els Alguns que... dels moments que... Clar. Pues alguns dels moments així importants de la meva carrera que recordo, One Piece està allà. No és broma, és molt heavy. Si ja els que ens agrada One Piece, que riem, plorem, ens emocionem... Clar, tu tens aquest afegit que a sobre has viscut una experiència més gran encara amb One Piece, amb el que t'està aportant ara. És increïble. Aquesta obra mestra d'Ichiro Oda. Mare meva. Sí. És No és conya. O Doncs sigui, a casa fem bromes de que li hauré de... Sempre hem fet bromes de que li hauré de fer un altar a Ichiro Oda. O sigui, aquest és el nivell, I ho dic en sèrio, el dia que tingui un lloc propi i tal, li faré un racó d'Ichiro Oda, com, no sé, és important en la meva vida. Passi el que passi, hi haurà un racó d'Ichiro Oda a casa meva. Si li fan una estàtua, el primer ram de flors l'has d'anar a portar tu. Però en vida, l'Oda en vida, no volem que li passi res. Però has d'anar tu i després ja que vingui tot Japó a donar-li el ram, però primer tu. Clar que sí. Ens diuen aquí, la Mercè, quants vídeos de covers d'anime publiques per setmana? Actualment només un. L'any passat vaig estar fent 2 setmanals. I era una matada perquè, clar, és YouTube, més Twitch, més TikTok, més no sé què, concerts. És feina. Moltíssima. Però clar, tot aquest tema d'anar fent covers a YouTube et porta un dia a poder viatjar al Japó, a representar Espanya, i clar, ara ho explicaràs això perquè farem un canvi de pantalla amb cosetes que tinc sempre preparades. Has fet investigació. Has fet investigació, treball de recerca. Sempre. Molt bé. Mira-la, aquí la tenim. Aquí es veu la bandereta d'Espanya. I, bueno, quan estaves cantant, que vas cantar Nazo, de la Miho Komatsu, el tercer opening de Detectiu Conan, que mira, t'ensenyaré una cosa. Ets molt fan de Detectiu Conan, també? Jo sí, i tinc el single original de la Miho Komatsu. Però d'on treus aquestes coses? Abans t'he vist el CD de l'Ado. O compres directament a Japó, tot això? Sí, directament a Japó. Què passa, tio? I clar, quan veig moltes noies que feu covers i a vegades no hi ha manera de trobar una instrumental autèntica, jo penso, jo les tinc aquí. Perquè aquí hi ha les instrumentals, hi ha la versió karaoke que en diuen. Clar. Solen estar incloses en els CDs. Explica aquesta història. Com va començar i com va acabar. Doncs dintre de poc, de fet, tinc ganes de tornar-ne a parlar perquè just ara, dintre de molt poc, farà 6 anys. De fet, tècnicament ja fa 6 anys que es va gravar, però que va sortir en emissió encara no fa 6 anys.
Bé, això va venir de, literalment, un cover de Bluebird en japonès que vaig penjar i un dia es va posar en contacte amb mi doncs, l'empresa que estava organitzant càstings per portar gent a Japó en aquest programa que es diu No Gym in the World, que es fa cada any i convida a persones estrangeres a cantar allà. Se m'havia passat el plaç, o sigui, vaig veure el missatge quan ja s'havia passat el plaç per enviar-ho, em va fer una ràbia impressionant i em vaig preparar per al següent any que em podia tornar a presentar i em vaig preparar presentacions per presentar-me a aquests càstings, que era totalment online, amb la cançó de Bluebird i més endavant amb l'opening d'Evangelion i l'opening de Naso, també. Val? Llavors vaig passar diferents fases, me'n recordo que una de les fases vaig cantar Fight Together i també em presentava amb temes de One Piece i res, doncs em van seleccionar. En aquell moment no tenia ni tan sols 5.000 seguidors, o sigui, va ser una persona d'aquell programa que li va agradar la meva veu, em va convidar al càsting, el vaig passar i vaig ser una de les 12 persones escollides arreu del món per anar a Japó a cantar. Increïble. I una passada. O sigui, per mi és un dels moments més màgics de la meva vida, perquè jo sóc de poble profund, no havia viatjat en la meva vida en aquell moment, era la primera vegada que trepitjava un aeroport. Vaig agafar l'avió de matinada, en plan era de nit, els meus pares allà plorant acomiadant-me perquè m'anava sola al Japó, ni tan sols havia vist un aeroport en la meva vida i m'anava al Japó sola, jo, mama, papa. De fet, quan vaig rebre el correu de mire, no sé què, te hemos elegido, jo no vaig preguntar als meus pares, vaig dir, sí, quan Clar, vinga, va, som-hi, cap allà. Sí, demà mateix. A més, era molt heavy, perquè era rotllo... No sé si tenies màxim un mes per preparar-te tot i t'anaves a Tòquio. No tenia ni maleta, clar, no tenia ni passaport, és que no havia viatjat en la meva vida. I jo, sí, papa, mama, adéu. I res, doncs vaig fer el viatge i me'n vaig anar al programa. Bueno, estaves allà una setmana, perquè arribes, tens tot el jet lag, t'has de preparar, etc. I bueno, vaig tenir molta mala sort. Em vaig encostipar superfort. Clar, no havia viatjat mai, no estava gens acostumada a aquestes coses. Entre els nervis i que no podia dormir, o sigui, el jet lag a mi em va sentar fatal. Soc una persona que té molts problemes per dormir. Sí. I que em vaig haver de fer una escala a Amsterdam de 6 hores i jo no anava abrigada pel fred que feia allà, perquè no en tenia ni punyetera idea. Vaig arribar a Tòquio i el primer que vaig visitar va ser un hospital japonès. O sigui, directament, per sort, aquesta gent està preparada per aquest tipus de problemes perquè solen passar cada un temps. I el primer que vaig veure a Tòquio va ser un hospital. Vam ficar dins un taxi i cap a l'hospital. Mira aquesta... en japonès, jo sense entendre res allà com... Ai, saps com... Sí. Que soc de poble, Sí. Clar, d'un poble de bé sé quants habitants a passar a Japó, el canvi és brutal. I clar, hauries anat amb màniga curta, vinga, de pagerola, aquí sóc la Mire, què passa? Literalment és una cosa així. A més, és molt divertit perquè quan arribava gravaven coses i em van gravar parlant en català, perquè els va fer molta gràcia descobrir que hi havia anime en català i jo vaig anar allà a parlar de l'anime en català. Crec que sóc la primera persona que ha passat per Nihon TV parlant en català i parlant de l'anime en català. I l'única, segur. L'única, crec que ningú més. O sigui, no conec més gent que hagi anat d'Espanya a aquest programa, només una noia més fa anys, o sigui, res. I sí, vaig arribar allà, com semblo drogada, parlant en plan, ei, hola, soc la Mire, no sé què. Bueno, o sigui, estava fet una merda, però per sort almenys vaig ser capaç de cantar una cançó, que era aquesta. No estava en el meu millor moment, la veritat és que va ser molt dur, o sigui, literalment abans de començar a cantar estava amb un munt de buffs, amb coses de llimona, no sé, em donaven de tot. Allà el medicament que ens donaven els cantants era respirat, o sigui, era per respiració, no sé com dir-ho. I fins a l'últim moment vaig estar amb allò, i bueno, jo estic molt orgullosa de com va quedar l'actuació, tot i que evidentment sé tot el que hi havia darrere, però no vaig passar de ronda. Va passar un col·lega, vaig ser col·lega de tota la gent que hi havia allà, que eren persones superapassionades, i era un home d'Argentina molt maco, que encara ens seguim mútuament i és cantant a diversos grups musicals. I bé, en veritat l'experiència va ser... No hi havia un premi com a tal, el premi era que ens pagaven a tots un viatge a Japó, no? I va ser una setmana d'estar tots en un mateix hotel, a la mateixa planta, cada habitació hi havia gent d'un país diferent,
i tots estàvem com coco, així pels passadissos, ens ficaven a dins una furgoneta, tinc vídeos amb un grup de gospel que venia d'Estats Units, que eren supermacos, a més jo era la més petita de tots, i estaven com, tots eren com, Mire-chan, Clar, i et era cuidaven. super, bueno, no m'entero de res, no tinc cap experiència en aquesta vida, movent-me ni per Barcelona, imagina't a Tòquio, bueno, jo anava com la filla de tots, era com La la mimada, mimada, no? Sí, la mimada. sí, m'ho vaig passar molt bé. Que xulo. Però la veritat és que no recordava si ja el vas guanyar, si vas quedar segona. Mira, em dius que no vas No. passar una fase i es va quedar Sí, aquí. anava per blocs, era com una batalla, en plan passava un. Val, val. Doncs pues mira, una experiència que anava a preguntar. Això suposo que a nivell de YouTube et va començar a portar nous seguidors, no? No, Gens? perquè el programa, jo no podia dir el meu nom Val. artístic. Jo sortia com a Mireia Garorera Marcosu. A més, pronunciat així que ningú s'enterava de res. Sí. O sigui que no em va arribar gent al canal, Ostres. ni... no va tenir aquest tipus de repercussió. La gent sol pensar que quan vas a tele passen aquestes coses, i jo he estat a diversos llocs i puc assegurar que el percentatge que t'arriba de gent de televisió és baixíssim. O sigui, no es pot créixer xarxes amb una cosa així. Segur que hi haurà algú, però són casos totalment aïllats. No, clar, jo també pensava que potser ho vas fer saber pel canal i això també va crear més, No, perquè més per temes de vida. copyright no podia... Vale. De fet, anys després vaig parlar d'això. Val. Anys després. És que si busques el vídeo, en el seu moment et vaig veure a l'actuació, però em sembla que ja no es troba per YouTube. No, Ara hi ha perquè no aquesta estava imatge allà. parada que t'he mostrat cantant Naso. Jo tinc tot, tinc els DVDs. Home, clar, si no ho tens tot. I amb Blu-ray quan sortirà això? És que a Japó el tema copyright M'ho imagino, hi ha molts sí. temes que són com molt quadriculats i no hi ha nivell de negociació. La majoria de coses que es filmen al Japó no es poden ensenyar a altres llocs. Ens pregunten per aquí al xat si tens algú que t'ajudi amb les miniatures d'edició, amb tot el que hi ha darrere d'un vídeo. Soc jo. Soleta. Sí. Sí, sóc jo. És duríssim, però aquí estic. Sobrevivint, porto 11 anys fent això. A veure, Mare sí que és meva. veritat que quan hi ha col·laboracions, quan treballen altres persones, per exemple, si hi ha un músic... Col·laboracions normalment és quan surt la persona en pantalla, quan no és perquè l'he contractat, generalment. Però quan hi ha col·laboracions, alguna vegada s'han encarregat de la mescla, perquè quan són diferents veus a mi ja a vegades m'explota el cap. I he arribat a organitzar col·laboracions amb més de 5 cantants i literalment m'he volgut tirar per la finestra. Llavors he demanat ajuda a algun dels companys. Però generalment jo faig tot, des del procediment de lletra, gravació, mix, el vídeo, edició, de tot. Faig jo. Uau. Has volgut abandonar en algun moment? Una mala etapa? No sabria com expressar-ho. Sí i no, és a dir, sí que és cert que en algun moment he pensat en deixar d'esforçar-me tant perquè això fos professional, però mai he pensat en deixar de banda la música. Sempre he tingut molt clar que és una cosa massa important en la meva vida com perquè pugui quedar guardada en un racó. No puc percebre la meva vida sense música, és absolutament impossible, i a dia d'avui sempre tinc en ment que en algun moment doncs, això ara va bé i demà potser no va bé, però el meu somni més gran, crec, actual, és fer el meu propi estudi de música a casa, en plan currar-m'ho, fotre-hi pasta, i jo sé que em veig perfectíssimament amb 70 anys, amb la meva guitarreta, tocant per una festa major de poble, sent absoluta i completament feliç. I sé que és una cosa que sempre estarà a la meva vida. L'únic que sí que és cert que ja a temporades m'he plantejat si realment volia que això fos la meva feina o simplement el meu hobby, perquè és una cosa que m'estimo molt, no? Clar. Ara és un hobby, però també t'està agafant massa temps. Perquè has dit que no pots... Ara és totalment professional, des de fa 2 anys. Però, evidentment, és una professió que alhora és la teva passió i és complicat de portar. Clar, És complicat. Hi haurà persones que ho portaran millor i n'hi haurà que pitjor, però No, clar. quan una cosa per tu depens econòmicament d'això, però alhora és una cosa que estimes tant, trobar el balanç a vegades porta a plantejar-te si estàs fent el correcte, si no, si t'estàs enganyant a tu mateix. Llavors, constantment t'estàs plantejant aquestes coses. En el xat hi ha gent que està dient quina feinada, doncs molt bé, doncs mira que porta feinada, sempre hi ha la paraula feinada en el xat. Sí. I és que clar, Sí. hi ha feinada, però si ho mirem ara, on t'acaba de portar-te tota aquesta feinada, clar, ha tingut un fruit important, que en parlarem després, que és la UTA. No sé fins a quin punt és. Jo crec que la gent percep això d'una manera que no és exactament la que ha sigut. És a dir, Sí? jo m'esforço molt per treballar a nivell musical, no només a les xarxes.
Llavors, activament, sí que és cert que el fet de tenir xifres fa que, per exemple, siguis convidat a diferents llocs, però et puc prometre que Ichiro Oda, que és una de les persones que evidentment ha escollit qui del càsting anava a cantar, no té ni punyetera idea de quines xifres són les que moc, i Selectavision no m'ha escollit perquè tingui certes xifres. M'entens? Crec que hi ha una confusió a la gent que pensa, perquè és youtuber i tal, i és com quan vaig anar a No Dojima in the World, tenia 5.000 seguidors. Quan vaig anar a Netflix ni tan sols podia dir que era youtuber, perquè a la gent no li interessava saber que tenia certes xifres. Les grans oportunitats de la meva vida no han vingut perquè tingui certes xifres, però sí que és cert que el fet de tenir certes xifres fa que puguis arribar a més gent, llavors et puguin venir més oportunitats. Però la decisió, generalment, en llocs així molt de projectes grans, la gent que pren les decisions no va a mirar si tens xifres, generalment. Sí que hi ha llocs on sí, però estem parlant de més reality shows i coses, no sé com dir-ho perquè no quedi malament, però d'una altra qualitat, d'un altre target. El resultat és un altre. Diuen, però igualment estar a YouTube ha sigut un aparador. Sí, Clar, ha sigut correcte. un aparador, sí. Correcte. Però... No ha sigut el tot, però ha sigut una Clar. forma de saber que existies, si més no. Les oportunitats laborals que tinc actualment, la majoria, evidentment, em venen gràcies a que la gent em coneix a YouTube i perquè tinc més seguidors, el meu canal apareix abans, perquè tinc un munt de vídeos, els meus vídeos apareixen abans, no? O és més fàcil que t'apareguin, evidentment. Però remarco això perquè molta gent s'enganya. És molt fàcil que avui en dia vingui algú i et digui vull ser youtuber. No? És el primer que et diuen la majoria de nens i nenes. Ara tothom, sí. I crec que no entenen exactament què implica ser youtuber o de quina manera arribes a certes feines, perquè no venen simplement perquè estiguis a YouTube, no? Tu et poden contractar per diferents motius. Un dels motius pot ser que tinguis moltes xifres, però generalment no és aquest el motiu, perquè les grans empreses, es centren en un altre públic. Per exemple, la majoria de les persones que veuen la tele no es mouen tant per xarxes socials. La gent que es mouen per xarxes socials són públic de Twitch, no tant de televisió. Això ara s'està veient molt, que està bastant dividit. Per exemple, els meus pares veuen la tele, jo ni tan sols tinc. I mai he vist la tele, mai he consumit. Llavors, si t'agafen per xifres serà en un altre format de programa de televisió, per exemple. O coses que es facin més en votacions amb joves, que busquin xifres per joves. Tot depèn del target i de l'empresa que et contracti. Has tret el tema de Netflix, i és el que tocava, o sigui, passem a l'altra sala i... I ara et riuràs perquè també té a veure amb One Piece, això és molt fort. En sèrio? També té a veure amb One Piece, de Netflix? T'ho juro. Hola. Aquí la tenim. A la Mire, qui no ho sabia, va estar en un programa de Netflix que es diu A Cantar, i si veieu el programa número 3 és on hi apareix. Val? I et dic una cosa abans de parlar del programa. Tenies raó, en Guillem era el pitjor. Ai, pobre! Sí, era el pitjor. El primer que ja vas dir, aquest d'això, tenia raó. Era el que pitjor ho va fer a la cançó de Mecano, que era la primera. Sí, la valia molt, pobre. Sí. Va anar millorant. No sé si estava més tímid, i va anar millorant després els temes. Els nervis en un plató així són horribles. Sí. I estàvem tots en pèssimes condicions a nivell de no haver pogut dormir perquè ni pogut descansar. O sigui, tu t'adormies així a la sala d'espera i et tornaven a despertar i et ficaven la cançó en bucle perquè te la prenguessis. Uau, és que jo ho pensava, dic... Veníem d'unes... Bueno, estàvem tots, o sigui, ens estimàvem, absolutament. Ens podíem dir qualsevol crítica cara a cara i ens fèiem una abraçada plorant entre tots. T'ho juro, a mi havia vist tan bon rotllo amb un equip. Eren literalment persones que estaven patint molt i la majoria només volíem tornar a casa. Estàvem vivint l'experiència, però va arribar un punt que la pressió social que hi havia al voltant ens va fer patir moltíssim. Però tothom era maquíssim, Tothom era maquíssim. O sigui, que verifiques que el reality t'ho treuen tot. Sí. Que sí? Sí. És que, clar, hi ha un moment que ho veus a tots els programes, sigui del que sigui, ja pot ser de cuina, de cantar, no sé, de fer mobles, però tothom plora, tothom s'emociona. Hi ha com una camaraderia. Diguem-ne que està buscat, completament. A televisió hi ha moltes tècniques per fer que tu acabis arribant a aquests punts. Mira, la dona ho diu al xat, ens feies patir, és que et van mirar fa 2 dies, perquè no l'havien vist, i et van mirar. Deia, ens feies patir amb la cara de nervis, esgotament, cohibida, però a l'hora de cantar, artista.
Hi ha gent que em diu en plan, tornaries a televisió? I dic, no, jo ho vaig intentar perquè sóc de... Fins que no provo una cosa no dic. Jo ho provo. La vida et va presentar coses, vinga, doncs anem-hi, som-hi. Però vaig dir, mai més. Però van patir, per Absolutament tu, mai més a la en meva vida. sèrio. Mai Veiem més a el la meva vida. programa i van patir per tu. És que vaig patir molt. De fet, mira, a la mateixa captura es veu que tinc la mà a la panxa. Sí, Estava sí. malaltíssima. Estava pregant per ibuprofenos cada cop que hi havia un tall, perquè evidentment això és que va gravar en hores. Cada cop que hi havia un tall, pobre, venia el fan de One Piece que hi havia Ah, hi havia un fan de One Piece? a l'staff hi Ah, havia un fan l'estaf. de One Piece. Va ser qui va descobrir-me cantant com és de One Piece i em va dir que participés en el càsting. No, evidentment Val, no era la persona que decidia, era una persona de l'staff, però jo val. vaig participar a això gràcies a ell. O Però sigui, mire, un altre cop, One Piece, no és però conya. t'has donat compte, no? No És pots molt fort. viatjar. Tu viatges i... No m'agrada gens viatjar. Em sento fatal i ho porto malament. O sigui, no hi ha hagut ni una sola vegada a la meva vida que hagi tolerat un viatge. Em poso malalta. O sigui, Mhm. literalment, em sento horrible, em trastoca el son, de retruc em trastoca la ment i literalment és de les coses que, top coses que odio en aquest món, viatjar. I amb la feina que tinc entendràs que és una putada. I per això també, cada cop que vaig a fer concerts, demano que em portin abans, estigui tranquil·la, pugui dormir, pugui estar chill, i intento gaudir al màxim d'estar amb la meva gent, perquè per mi requereix un esforç. Depèn on hagi de viatjar, o sigui, si és per aquí a Catalunya, bueno, però cada cop que he d'agafar un avió... Ho diem en No. el xat, que em sembla que no ho hem dit. Vas guanyar aquest programa. Sí. Vas guanyar. Vas cantar el Bad Romance de Lady Gaga Sí. amb la companya, que no recordo el nom. Helena, crec que es deia. Helena? Potser sí. Sí. Crec que tenia un problema, l'Helena. Posem-nos ara aquí a dir cosetes. Crec que a cada cançó intentava imitar l'artista i no tenia personalitat pròpia. Que sí que és la que tenies tu. Tot Amb això el- m'influïa. És que amb el Bad Romance era tota l'estona, tia, que no és Lady Gaga, tranquil·la, baixa un to. Estigues com la Mire. I clar, ho vas patar més tu. Ella podia semblar-se més, però perquè estava com... Ens donava la sensació que estava imitant, però no vol dir que ho fes millor. A veure, T'explico, el tu que ets concurs, artista, aquestes literalment, coses les veus millor. bé, més per ser artista és perquè tinc uns altres coneixements i jugo amb unes altres avantatges, perquè jo he estudiat música i perquè jo sé com funcionen certs programes, perquè com estàs veient, jo m'ho faig tot. Llavors, jo, quan vaig trepitjar aquell plató, la primera i la segona cançó estava pensant, uah, tio, realment no és el meu, bueno, ho he intentat, ja m'aniré a casa. I quan vaig arribar a la tercera, i ja m'havia donat temps d'observar a tothom, vaig anar amb la mentalitat de que volia guanyar. Perquè em vaig adonar exactament de com estava anant la cosa. Val? El concurs era d'afinació i mètrica. Era una màquina qui decidia qui passava. No hi havia en joc si tu estaves interpretant, sentint-ho molt, sentint-ho més, si ficaves un timbre vocal més similar al de la cantant original o no. Hi havia un MIDI a darrere. Un MIDI, com el que més o menys es veia a la pantalla, Val? on es veu el pentagrama i cada cop que algú canta, doncs surt la nota i... Sí. Bueno, com un 5-star, Que vas fer la daurada. Sí, Tu i l'Helena la vau fer. com un 5-star. Què va passar? Jo, quan estava ja assajant, vaig deduir que seria això i vaig intentar memoritzar exactament on començava, o sigui, la mètrica i l'afinació, el més exacte possible. Perquè mentre cantava em vaig adonar que si tu començaves a cantar abans de que sonés, o sigui, abans de que hi hagués la nota en el MIDI, el MIDI te l'agafava. Però si començaves a cantar després, ja no te l'agafava i perdies punts. Vaig adonar-me també que... Tu l'agafaves a l'inici, que ens hem fixat sempre. Clar, la intentava agafar abans per fer més afinació i per poder tenir com més diners i poder optar a guanyar. L'altre va ser que si tu posaves més o menys potència vocal, a la màquina la podies arribar a despistar, podies distorsionar la teva veu al micròfon i no s'acabava de detectar de la mateixa manera. Jo quan vaig arribar a Bad Romance, penso que és de les pitjors coses que he cantat en la vida, literalment no vaig anar a cantar, vaig anar a guanyar. I la cançó l'estava cantant pensant tot el rato. Aquí vindrà aquesta nota, aquí aquesta altra, enganxa totes les notes, canta lligat. No paris de cantar. No facis una sola pausa perquè la màquina, facis el que facis, t'estigui pillant tot el rato. Pot ser que la cançó que t'incomodés més fos la d'Alejandro Sanz?
no arribava. És que jo aquí em vaig indignar molt, els vaig explicar, evidentment jo no tinc una veu tan greu. Era impossible per mi. I clar, què fas? No et poden adaptar el to. Clar. Jo no arribava a les notes. Allà, de fet, per això et vaig dir que passar de la segona a la tercera, no me'n recordo quina era, vaig dir, si he superat això, puc intentar anar a guanyar una pasta. O sigui, jo en aquell moment, el meu somni d'estudiant era ojalà pugui guanyar una pasta per independitzar-me, i a més perquè jo tenia ganes de fer-me autònoma i no m'atrevia a fer-me autònoma perquè no tenia ni un duro i no podia monetitzar pràcticament res. Jo sóc autònoma des de fa 2 anys. O sigui, en aquell moment, literalment, tenia la mentalitat de tu et vols dedicar a la música, tia, guanya aquesta pasta i ho inverteixes i et fas les teves coses. I era la meva mentalitat en aquell moment. Vas guanyar els diners i vas complir la promesa que vas dir en el programa? Evidentment no, perquè per començar, no, és que diverses coses. Una, hi havia la pandèmia pel mig. Ostres! Clar, nosaltres vam gravar el 2019, el programa va sortir el 2020 i els diners ens els van donar a plena pandèmia, el 2020. I l'altre és que, per dir-ho finament, no us creieu mai el que es diu a la tele, normalment hi ha un guió. Guinyo, guinyo, codo, codo. Vaja. I és un dels motius pels quals, perquè jo no ho sabia allà tota innocent, quan vaig arribar a Londres i un cop estava a Londres em van donar uns paperets. Me'n recordo que a més és que va ser molt heavy, perquè hi havia em volien fer dir una frase, és que perquè no puc entrar en detalls per confidencialitat, però em volien fer dir una frase que jo et juro que recordo perfectament mirar el paperet, jo crec que devia fer una cara de fàstic de ni de conya faig això, o sigui, si fa falta me'n torno a casa meva. I em vaig fer la tonta perquè vaig veure que no es podia discutir i la frase més xunga de totes, que em feia perdre tota la dignitat del món, vaig fer com que l'havia oblidat i vaig dir una altra cosa. I va ser per això que va sortir el moment de ai, sí, soc de Nàrnia, no sé què, perquè allà hi havia una altra frase que jo no volia dir. Sí, el moment Nàrnia va ser en plan, mira, aquí s'ha emocionat. Pobreta. Estava molt feliç d'haver pogut evitar la frase. Vas deixar clar que eres otaku, també en el programa, i ja després amb el viatge Japó encara més, però vas dir que t'agradava el manga i l'anime i tot això, sí, molt bé. On es va rodar això, a Madrid? Perquè si vas fer un viatge... No, a Londres. Pues tant, estaves dient Londres. Londres. Vam anar als estudis de Harry Potter a gravar. Sí? Mira. Sí. On s'ha gravat Harry Potter. No em facis dir el nom, no me'n recordo de res. O sigui, soc una persona molt despistada, però et juro, ens ho van explicar. I per arribar allà era com molt... O sigui, em sentia com molt estranya perquè anàvem tots en furgonetes d'aquestes tintades, ens agafaven el mòbil, ens el ficaven en unes bosses i tu quan entraves ja literalment el que eren els estudis, no podies entrar amb res. O sigui, es quedaven els teus mòbils a l'entrada, però que hi havia unes valles i hi havia un pàrquing. No podies entrar ni tan sols al pàrquing. Crec que ens el van deixar, hi havia com una sala, deixaves totes les coses i després et portaven amb una altra furgoneta als estudis aquests. O sigui, que jo no em vaig enterar de res. Estava com, si esto es un secuestro, no salgo de aquí. No, clar, aquí em trauran els òrgans, demà em faltarà, no sé, el ronyó. Hòstia, són coses d'aquestes, sí, confidencials de programes i tal, però bueno, mira. Una altra experiència que vas tenir, la del Japó i la de Netflix a Londres, amb el programa A Cantar. La gent deu dir que volem anar a la UTA, què és tot això? Dic, a veure, per arribar a la UTA primer hem de fer la trajectòria que ha fet la Mire, pas a pas. Que ningú ho diu, passa cap a la UTA ja, no. La gent està aquí escoltant i suposo que deu haver-hi molt seguidor teu, deu dir, bueno, això ja ho sabem, però mira, avui ho diu en català i el canal ensinistrat. Sí. Doncs em sembla que ara sí que ja anava quasi, sí, el tema UTA, Tinc aquí preguntetes. A veure. Sí, anem al tema UTA. Ja podreu preguntar, que aquí ens han preguntat abans, o sigui que l'Oda t'ha triat a tu. Què se sent? Que no t'he volgut dir abans per no tallar-te. Moltes coses. Clar, és que és brutal. Ichiro Oda escoltant. És que nosaltres portem setmanes, ja portarem mesos, que per mi ara dir Ichiro Oda té un altre significat totalment diferent. És que potser va fer una setmana de descans perquè tenia que escoltar els vostres àudios. Perquè tinc entès, Ichiro Oda, no sé si amb altres autors serà així, però vol intentar controlar-ho tot. O sigui, és una persona que verifica la major part de les coses que estan... O sigui, és com el seu dia a dia, fer aquestes verificacions. Sí. Evidentment passes molts filtres, no puc parlar en molt detall perquè és confidencial, val? Però hi ha diferents empreses, hi ha diferents... per arribar fins a... I clar, evidentment has de passar el check-in de tota aquesta gent.
però qui tenen la màxima potestat de decisió i que normalment es basen al gust són la part de creadors, producció musical i tal de la pel·lícula i Eiichiro Oda. Clar, també has de pensar, això que dius, que està molt posat Eiichiro Oda en tot. Mira la sèrie Live Action de Netflix. Està Sí, super implicat. Inclús ha fet aquelles Us puc cartes. assegurar que és veritat. Sí, Per no? tot el que Perquè m'ha arribat treballant en tot això, sí. que també tenien el mateix amb Akira Toriyama, Dragon Ball Evolution, i va sortir un xurro que tothom vol oblidar. Però bueno, sabem que en Toriyama tampoc, si no sap ni què és en Goku, quasi. O sigui, Oda sí que ho sap. Oda sí que ho sap. Quina és la seva obra mestra. Sí. Molt bé. Has estat llegint què opina la gent de que siguis la seleccionada? O és de les que evita... No, a veure, jo no evito coses, però tampoc... O sigui, jo sóc una persona... No sé si ho he dit just ja que estàvem a l'entrevista o fora, però jo tinc xarxes socials únicament perquè m'agrada cantar. Poques persones he conegut amb aquest... Bueno, amb aquest perfil de... M'agrada molt anar a la meva bola. Llavors, què passa? Tot el que m'arribi a mi i tot el temps que pugui dedicar en mesura a llegir tota la gent que em segueix de forma sana, el dedico i evidentment llegeixo a tothom qui em parli durant aquell moment, no?, que jo estic revisant comentaris i tal. Però per mi és com molt important mantenir un equilibri en tot això. Per exemple, jo quan pujo vídeos o jo en certs moments del dia que em ve de gust publicar alguna cosa, entro i durant aquells moments que estic allà, que intento que no s'allarguin molt, estic parlant amb la gent, tal, responc, i després me'n vaig a fer una altra cosa i no estic tot el rato mirant el mòbil. Perquè les xarxes socials estan fetes per generar addicció. Tu tens cada 2x3 uns rànquings de tot el que fas, les estadístiques, i sincerament això és per volar-te el cap. I no estic gens a favor de totes aquestes coses, estic totalment en contra i de fet penso que és el pitjor que tenen les xarxes socials, que et generin totes aquestes coses dins. Llavors, clar, no vaig activament a llegir coses perquè, a més, jo ara mateix tinc moltíssima feina i considero que he d'estar concentrada perquè tot el procediment de One Piece encara no ha acabat del tot. Acabo de treure una cançó original i segueixo de gira, tot i que encara no us puc dir on aniré al següent concert. Però jo no... O sigui, porto mesos que literalment això de tirar-te i descansar ho he fet poquíssimes vegades. I quan ho faig, doncs em ve de gust fer una altra cosa. Saps? Llavors, he llegit diversos comentaris. La majoria he de dir que molt bonics, molt macos. Sí, la sí, gent és el que anava a dir. superaemocionada, Tots són superimplicada. bons. La gent molt contenta perquè, clar, jo porto molts anys aquí i hi ha gent que literalment hem crescut junts. Hi ha grandíssimes persones que em tenen un apreci brutal, tant a nivell professional com gent que em segueix i que són molts anys junts. Al final, forges un altre tipus de relació, perquè, clar, jo no us conec a tots, però hi ha un vincle, i hi ha un vincle que a la seva manera és molt fort. No és el mateix vincle que el que tens amb un amic, però hi ha un vincle molt fort. Hi ha unes emocions molt fortes allà lligades. La música sol generar molt això en algunes persones. Llavors, la majoria de persones són gent molt emocionada de veure com hem anat creixent tots junts i veure els resultats en tot això. Llavors, clar, sí que és cert també que hi haurà... Fins i tot abans que ho anunciessin, a mi ja m'havien arribat coses, no? De gent amb tota la polèmica de... ficant-se en certs idiomes o... Bueno, el que ja és directament opinió de hate, que això sempre hi és, però a mi pensa que m'han avisat, rotllo, bueno, mire, tu vigila, i jo el primer que els vaig dir, però tu saps quants anys porto xarxes socials? Clar, has vist de tot ja. Quants comentaris he hagut de rebre, amenaces de mort, de no sé quines històries, o sigui, estic curada d'aquests mals. Evidentment, hi ha dies que et posen de més mala llet, perquè som éssers humans i a vegades t'arriba una persona, et diu una tonteria i vés a pastar fang, saps? O sigui, deixa'm en pau. Però jo ho porto d'una manera que diguem-ne que tinc molt clar on soc i per què estic aquí i a vegades responc a gent que té certes actituds molt bel·ligerants i ho intento fer de manera que puguin entendre
que no són les formes de criticar, per exemple, la feina d'un cantant sense saber quina és la feina d'un cantant, o criticar una cosa que ni tan sols has escoltat perquè no has sortit, o de ficar-te en un doblatge que està incloent a tothom perquè hi ha 3 versions diferents i això significa que tothom pot anar a escollir una d'aquestes. Si no t'agrada el doblatge en castellà en general, no t'agrada el català, pots anar amb Voce i aquí s'està donant un lloc a tothom perquè no tothom té la mateixa agilitat o les habilitats lectores com per estar llegint subtítols i estem parlant d'una obra que, per molt que molta gent no sigui conscient, molts nens i nenes consumeixen. Jo vaig començar a veure One Piece, que era molt petita, i pràcticament totes les classes que he trepitjat de nens i nenes molt petits consumeixen anime. I molts d'ells han vist o veuen One Piece. I en Conan. Llavors, per exemple, sí. Sí. Tot i que Conan fica que és més 12. I sempre m'ho deia el meu pare. I jo estava com, papa, sisplau, i em deia, vale, ho miro amb tu. I jo, bueno, aquest que ha mort, no li passa res. No, res, fa un mort, no passa res. Quan s'acaba el capítol s'aixequen i cadascú a casa seu. Fem un petit parèntesi perquè ens ha fet follow en el racó del manga. Moltíssimes gràcies, Marquitos, pel follow. I un que es deia Ranita, no sé si m'he equivocat del nom. Ranetes. El conec jo. Vale, perfecte, doncs. Merci pel follow també, Ranetes. Sobre això de l'Ado, val, i que cantis la cançó, les cançons de One Piece Film Red. Quan algú diu la cançó, dic, no, no, són les cançons, sí. I són 2 idiomes, molta feina. Vaig estar llegint gent, i hi ha gent que diu que per què ha de tenir 2 veus la Uta, i és quan després saltes, perquè he hagut de fer molts missatges dient, tu has escoltat el Rei León? La veu de la Nala quan canta no és la mateixa que l'actriu de doblatge. La Nala és la Manolita Domínguez, per exemple. Però a mi, de fet, quan he llegit aquests comentaris, la veritat és que no me'ls esperava, perquè és en plan, però tu no has vist que hi ha el disc de la Ado? La Ado és cantant, i la veu de la Uta és d'una seiyuu. Són 2 feines diferents. Aquí també és on anàvem. És a dir, no és una cosa que hagi decidit Espanya, que som especials. Clar. És que és així, funciona així. De fet, si fos al revés, a no ser que la persona tingui coneixements en les 2 àrees, seria intrusisme laboral. Cada feina pertany a els seus professionals. Bé, no tothom sap cantar de la mateixa manera o sap ser actriu o actor de doblatge. Doncs mira, potser ho saps, però et dic com va començar l'Ado. Perquè és una versió teva. Va començar fent covers a YouTube. De Vocaloid. Sí. És que jo quan vaig veure que tenia l'oportunitat de fer això, i a més és que em fa molta gràcia, i ho dic honestament, que molta gent critica, perquè és youtuber, perquè està que serà cantant, i és com, però tu has vist el perfil de l'Ado? És que ho és. És a dir, literalment jo és la Mira, japonesa. Perquè a més la meva música original veu principalment de l'estil de músiques originals que fan els artistes independents del Japó, com l'Ado, precisament. Tant com l'Ado, com moltíssima gent, perquè jo porto seguint el món de Vocaloid des del 2007, soc fan des que era cria, i igual que l'Ado, és que és molt fort, igual que la majoria d'artistes independents que deixen al Japó, és molt comú que facin aquest tipus de música a YouTube i a través d'imatges que generalment són dibuixos en estil anime. Doncs això, que la gent que critiqui, n'hi ha pocs, però els que ho facin, que s'informin i vegin que l'Ado no deixa de ser també una versió de vostra, i potser d'altres països també són gent així. Clar, tampoc no m'he enterat, no m'he informat tant, però... Ostres. Hi ha tota una corrent d'artistes que... A veure, pensa una cosa. Per començar, a Japó és una cultura molt diferent a la nostra, però des de fa moltíssims anys estem molt acostumats a utilitzar les animacions per moltes coses. És a dir, per exemple, tu, si vols ser cantant, una opció és que no fa falta ni que ensenyis la teva cara, pots fer-te un avatar. El tema dels avatars allà, que ara han sortit fins i tot a Àsia en general, el tema dels VTubers i tal, ha estat com molt arraigada a la cultura el fet de poder tenir un avatar i posar-li veu o personalitat a un personatge, que pugui ser el teu alter ego, o pugui ser tu, etc. Llavors, allà sí que és cert que estan molt acostumats a això. Però en el moment en què tu siguis del país que siguis, veus una oportunitat com aquesta, és molt més fàcil que tu des de casa teva puguis fer-te un dibuix o puguis contractar un artista i puguis tenir una qualitat més bona amb menys diners, que no vas buscar-te tot un equip que et vagi filmar un videoclip amb càmeres a un lloc diferent, viatjant, amb un outfit, amb no sé què, etc. L'opció més fàcil per començar sent cantant independent moltes vegades és pagant-te un vídeo líric o un vídeo amb alguna petita animació. Llavors, per això molta gent ho fa. Què et sembla l'Ado com a artista?
perquè és impressionant la veu que té. I cada tema és una història diferent. És un repte diferent per ella. I per tu, segurament, clar. Sí, sí. No, Perquè tinc una pregunta que m'han fet fora de directe, que la tinc per aquí, me l'he hagut d'apuntar, perquè si no em liava. Ah, sí. El tema Fleeting Lullaby, o alguna així, És la meva preferida. que té parts de rap, val? Sí. I molts canvis de ritme i to constants. Aquesta ha sigut la més complicada? Ha sigut la més complicada de gravar, però no per això. De fet, va ser gravada d'una tirada, sencera. Va ser complicada perquè tenia molts coros i jo sóc una persona que perd la paciència bastant fàcil fent treballs de repetició. Soc una persona molt creativa, a mi quan em fas repetir una cosa moltes vegades acabo pet. I els coros, per si algú no ho sabia, s'han de gravar moltes vegades, és la mateixa frase, la mateixa melodia, normalment la mateixa frase, la mateixa lletra, i amb melodies, amb harmonies, però que són coses molt similars tot el rato, i que s'han de gravar normalment mínim 2 vegades perquè es graven en estèreo, perquè cada veu soni per un canal diferent, i generalment, principalment són 2 vegades, a vegades són 4. Literalment, la mateixa frase 4 vegades més la veu principal 5. Vaja. Acabes que tens ganes de tirar-te per la finestra. Clar, A mi em passa això. És de les coses que més odio del món de la música gravada, gravar coros. Així que per mi va ser la més difícil per això. Però el que per mi era més repte era tot música. Clar, és també... És que ara miro el disc i quants temes has fet? No puc dir. Val. Ho veureu a la pel·lícula. En el disc n'hi ha 8. Un és una special track, o sigui, aquest no sé si compta per la pel·lícula o no. La pel·lícula no sé absolutament res. O sigui, el que es veu als trailers, no s'ha de dir res. Pues, bueno, segurament molta gent sabrà quants temes hi ha realment, Qui hagi vist la pel·li. que hagi vist la peli, o potser el que miri al YouTube els videoclips que hi han del tema, no? A no ser que hi hagi una sorpresa. Clar, aquí hi ha... Pues em fa gràcia també l'Ado, amb les similituds amb tu, perquè ella el 26 de gener d'aquest any també ha tret un disc. Bueno, també ha tret, encara no l'has tret, però va treure el seu disc en solitari. Sí. Sí, sí. L'Ado, que no ho he acabat d'explicar, Digue'm. és una artista que jo coneixia de... Bueno, tampoc porta molts anys, però la coneixia per Osewa, un tema que té així com estil... bueno, Utaite. Utaite és la majoria de gent que canta així com he dit amb una imatge i tal, que tenen un estil de Vocaloid. Normalment contracten a productors que fan cançons per Vocaloid, que és un programa, però després hi ha persones que també hi fiquen la seva veu i normalment són Utaites. I jo soc superfan del món de Vocaloid i dels Utaites i segueixo a moltíssima gent. I la Ado era una d'aquestes persones, però com que tenia pocs temes tampoc no l'havia escoltat molt, no? Perquè, per exemple, segueixo a gent com la Reol, soc superfan de la Reol des de fa 1000 anys, i té tants temes que, clar, doncs, és com estàs més a tope amb ella perquè tens moltes coses que explorar. Però l'Ado, just quan es va estrenar Film Red i van començar... Bueno, abans de que s'estrenés Film Red, que van sortir les cançons, jo vaig embogir. O sigui, em va semblar espectacular, vaig enganxar totalment a la meva parella, insistint com una punyetera fangirl. L'Ado és al·lucinant, l'Ado hauria de ser d'aquests artistes internacionals, és una persona superversàtil, té un talent impressionant i, bueno, pels núvols deixem a l'Ado. Tant jo com la meva parella, que l'estic enganxant al Utaite i Vocaloid, i em fa sentir molt orgullosa perquè sempre ha sigut un nínxol com que ha quedat molt a part. I ara, a mi em fa sentir un orgull brutal i una il·lusió bestials que aquests artistes estiguin sent contractats per projectes tan grans. Perquè en el Utaite hi ha molt de talent, molt, però com és un món que el màrqueting és un altre, perquè no estàs ensenyant la teva cara, l'estil musical sol ser més alternatiu, normalment no tenen aquest estil d'oportunitats. I gràcies a l'Ado... Es castiga una mica, podríem dir, això al Japó també. Quedes amagat, sí. No t'ho sabria dir, perquè a Japó són especials. Hi ha moltes coses diferents. No, bueno, sí, per moltes coses, són molt diferents a nosaltres, però que tenen molta varietat d'entreteniment i sempre hi ha molta gent molt a tope amb cada sector, saps? Però internacionalment no. I l'Ado ha aconseguit que estigui fent internacional perquè són els Utaites. I és molt fort, no havia passat mai. I no la coneixia, la veritat, agraeixo gràcies a One Piece, haver conegut aquesta artista perquè té una bauassa increïble. No passa res. Sí, sí. Ens diu el magazine, ens pregunta, si les cançons les podem sentir a Spotify o a algun altre lloc, quan s'estreni. M'encantaria que fos així. De moment, creieu que sóc la primera
en insistir i en lluitar perquè això sigui així. Però no depèn de mi, perquè jo no tinc drets sobre aquestes cançons. I demaneu-ho per tot arreu, si us plau, a veure si ens escolten i d'alguna forma ho aconseguim. És possible que s'aconsegueixi. De moment, només està a cinema. No t'he fet la pregunta, però com et sents representant la veu de l'Uta a nivell de península, en català i castellà? Com et sents? És que sento moltes coses. O sigui, jo encara no he vist la pel·lícula. Estàs més a prop del One Piece que nosaltres? No sé, tio. Per mi el One Piece és One Piece. One Piece és fer d'Uta. Clar que sí. One Piece és la Uta. És que són moltes coses. Són moltes coses. O sigui, el dia que vaig veure que podia participar en aquest càsting, o sigui, jo portava... Que t'ho volia preguntar. Va haver-hi un càsting, no? Sí, va haver un càsting. Sí. Doncs jo portava molt de temps, des de que es va començar a sortir les cançons, obsessionada amb la Ado, evidentment, i amb el personatge de la Uta, perquè per mi té moltes similituds amb Hatsune Miku. Com t'estic dient, soc molt fan de Vocaloid, i l'estil de les cançons és molt un fan de Vocaloid. Llavors, per mi era com, que fort, One Piece troba una pel·li musical, jo que sóc una obsessionada de la música, i a sobre tot això de Vocaloid i de no sé què, no sé quantos. Clar, era com, Uta és el meu personatge de One Piece. Jo ja estava obsessionada amb la Uta, molt fort, molt fort. Estava en plan, ja planificant tota coses així, quan surti la pel·li aniré a veure el pressuposat, descarregaré totes les cançons i no sé què, i faré covers, estava jo a tope. Veure qui la canta, Llavors, no? Les clar, cançons. pensa que quan a mi em va sortir l'oportunitat, literalment, és que vaig pensar, és que he de ser jo. Literalment, t'ho juro, pensava, no sé si hi ha algú que actualment treballi d'això aquí a Espanya i que estigui amb aquest carinyo brutal, no només per One Piece, sinó amb obsessió de la Uta, saps? Rotllo, és que ho he d'aconseguir, tio. Va ser en plan, sí, ho he d'aconseguir, sí o sí. I realment la meva mentalitat es va posar moda tryhard, molt fort, amb molta il·lusió, però amb molta concentració. Llavors, clar, soc una persona que soc molt tossuda, soc de planificar-me molt les coses, de treballar molt perfeccionista, i d'això, vull arribar allà, arribaré allà d'alguna manera. No sé com, però pam, pam, pam. Llavors, I arribes. El fort és que sempre he arribat. Cada punyetera cosa que he dit alguna vegada a la vida faré tal, a nivell musical, no sé com ho he fet, però pam, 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 he arribat. T'ho juro. Jo crec que el meu gran talent és la perseverança. Jo crec que és el meu gran talent de tots. És que no sé com ho faig, però sempre estic allà. I clar, la meva primera fase de tot això va ser concentració extrema. Ho he d'aconseguir, m'han d'agafar a mi. I estava tan concentrada que quan em van dir que era que sí, que era definitiu, sí, va ser com el meu cos va fer un... I de cop em va començar a venir la realitat. O sigui, no sé si em sé explicar, però jo estava molt concentrada, ni tan sols hi havia emocions dins del meu cor, com, Mireia, ets una màquina de treballar, saps? I quan vaig caure en la realitat, el primer dia que vaig trepitjar l'estudi, em van ficar la peli amb el minutatge, perquè jo fes el doblatge de l'Uta, estava en plan tremolant i amb ganes de plorar, pensant, és professional. Això és molt Mire perquè t'ha passat a tot arreu. Molt fort, molt fort. I tornava a casa després de les gravacions contenint, o sigui, he estat contenint moltíssim tota aquesta emoció, perquè evidentment has de ser professional. Quan pujava al cotxe, de tornant de l'estudi, posava la música al volum, cridant, i pensant que guai, la vida és genial. Llavors arribava a casa i em calmava. Dia següent, tornat a concentrar. O sigui, literalment la meva vida està com xun, així. Quina passada. Així. I jo crec que l'explosió màxima serà quan vegi la pel·lícula, perquè és que jo no m'he vist d'Uta. Jo crec que ploraré molt fort durant tota la pel·lícula, així t'ho dic. Ens diu la Mono que això és bonic d'explicar, et deu encantar el que fas. Sí. Li agrada molt. Li agrada molt. Sí. Per això estic aquí. He escoltat... hi ha un tema teu del New Genesis al YouTube. No sé si és que... No està. Ah, val. O sigui, això es va filtrar? Pensava que potser era del teu canal en el seu moment. No, sí. Era. Val. Però no m'ho he de treure, perquè clar... Vale. Ara és oficial. Clar. Esclar, el vaig escoltar fa molt temps, val? Fa molt temps el vaig escoltar. I, ostres, no és Ado, però com t'hi acostes, Però sempre siguent tu, siguent la Mire. Com ha sigut? És que a mi no m'agrada, no busco imitar ningú.
És el que dèiem en el programa de Netflix, que eres tu i l'Helena sí, la teva rival, era la que intentava sempre imitar una mica els artistes. Per això la pregunta és, com ha sigut adaptar-te a l'Ado sense ser ella, amb el teu segell personal, adaptar aquests temes? Perquè ha de ser Doncs complicadíssim. ha sigut molt dur, perquè jo no Clar. estic acostumada a treballar així, evidentment, ni l'estil de les lletres ni l'estil de cant són el meu en si. I jo crec que la gent que el segueixi ho notaran. Jo m'he hagut d'esforçar per intentar assemblar-me. Realment no ho he intentat al 100% perquè sé que el meu timbre vocal no té absolutament res a veure amb el de l'Ado. No té absolutament res a veure. És una persona que té la veu supercruixuda i àmplia. La meva veu és com si fos un violí i no encaixen. O sigui, són veus totalment diferents. El que jo tinc és molta habilitat per modular la veu i intentar imitar els cantants. Però tampoc volia... No sé, no em sentia molt còmoda intentant imitar al màxim. Així que vaig intentar estar a mitges, Sí, sí. diguem-ne. Acostar-te a l'estil de l'Ado i tal, però sense capficar-me molt. És a dir, jo tenia en ment que havia de posar el timbre molt més gruixut. Si tu has escoltat l'altre New Genesis no tinc absolutament res a veure i havia de ficar una altra força i una altra interpretació. Però era com si apretes un botó i a partir d'ara cantes així, però no estàs constantment pensant que has d'imitar tècnica ni res, no. Flueix, no? Perquè si no, després les coses no surten. Davant del faristol o el que fos per cantar, ja professionalment per la pel·lícula, quin va ser el primer tema? Ostres. Crec que... Mira, no, eh? Va ser la 2, la 2. Estem No parlant sé de la quina és la... pel·lícula, Sí, no, bueno, sí, Vale. els temes, sí, musicals. Va ser la segona. Va ser la segona, sí. Sí. Saps què passa? Que jo vaig estar gravant moltíssimes coses. O sigui, això, hi ha hagut un procediment darrere molt heavy. I la primera que vaig gravar així per càsting va ser New Genesis. La següent que vaig gravar per càsting va ser la 3, però juraria que la primera que vam gravar a estudi va ser la 2. Val. La 2. I quin títol té? És que hi ha molts títols amb... No estic Watashi wa Saikyo, crec. Val. Watashi wa Saikyo. Vale, Aquesta. val. Sí, perquè he anat veient els videoclips de l'Ada durant tot aquest temps, clar, és que ja ens arriba One Piece per fi, però ha passat temps. Hi ha hagut molts dies i tal per escoltar els temes de l'Ada originals. Hi ha molta gent se'ls sap de memòria. Sí. Pel xat diuen Hola Mononoke, és una habitual del canal, una creadora de contingut, fa contingut de Harry Potter en català. Ah, sí? T'agrada Harry Potter? Sí. No soc superfan, però sí, m'agrada molt Harry Potter. Pues sí. En el seu dia, quan era molt petita, era superfan, però no és que no ho sigui menys avui en dia, sinó que faig tantes coses. Fa molt que no toco Harry Potter. Normal. Éreu molts al càsting? Saps quanta gent ho eren? Quanta gent éreu? Sé coses, però crec que tot això no es pot dir. Vale, perfecte. Allò, portem una horeta i com tampoc no tenies gaire temps, jo, si no ens diuen res més del tema Uta, jo passaria a preguntar-te cosetes del teu àlbum. Val. Perquè també volem saber coses de la Mire fora de la Uta. Perquè llegeixo que em pregunten si he vist la pel·li sencera i m'he resistit per veure-la per primera vegada al cinema demà passat. O sigui, no he vist la pel·lícula. No l'has vist. És que... Per això dic que ara estic com... És raro, perquè porto tant de temps treballant en això i tantes emocions que em veureu una altra cara després d'haver vist la pel·lícula. Ploraré cada vegada que parli d'això. És com no soc conscient del tot, encara. Dia 3 de novembre, One Piece, l'escoltarem en català i en castellà cantant. A qui li dius hola? Un gatet? A meva parella, no. És que no puc mutejar el micròfon. Que no tinc per mutejar aquí, crec. Bueno, no sé com funciona. Ja té el sopar? Vale. Sí, és per això, precisament. És pel sopar? Anirem rapidets. Vale, perfecte. Merci. Teniu microones per escalfar-lo? Però ara has posat a cuinar. No, anava a dir... què t'ha costat més? Els temes en català o castellà? En castellà. En castellà? Sí? Sí, o sigui... el català és un idioma molt obert, vocalment parlant. El castellà és un idioma més tancat.
A mi sempre m'ha sigut més fàcil cantar en català que en castellà. I, clar, també com que el ser més obert sona més fi, i la meva veu és més acord a això, jo amb el català, diguem-ne que ja no vaig intentar semblar-me tan a l'Ado. Això em vaig esforçar més en castellà, i en català va ser com flueix, deixa't portar, perquè és tan obert l'idioma que sonarà molt més fi, facis el que facis. O sigui, vaig gaudir molt més cantant en català. Ens pregunten si utilitzes taules de so Mira, a casa. aquesta. Està aquí, que l'estic fent servir ara per aquest micròfon de roba. Mira, Tinc això i tinc l'altre micròfon està aquí. Passa que no us el puc ensenyar gaire perquè just he hagut de comprar avui un altre peu de micròfon perquè se m'ha trencat. Ja aquest és pels directes. Una targeta de so. Abans tenia una altra, tenia una taula més gran, però per fer el que faig, amb això que a més és petitó i queda bé aquí la taula, pim-pam, ja està, perfecte. el micro m'encanta, diuen. És nou, és nou. En tinc ara com... És xulo, m'agrada molt aquest micro. Ara et passarà el link d'Amazon, Mercè, tranquil·la. Home, tothom s'està comprant aquest micròfon ara. Jo me'l vaig comprar perquè vaig veure que tots els streamers feien servir el mateix. I estic molt contenta de moment, És una passada. Bé, és que sempre... Ja ho diuen, per fer streams, si tens un mal so, hi ha la gent que valora més el so que no la imatge de la càmera. I si tens un mal so, la gent se'n va del canal. Ràpid. És molt important. Sí. Àlbum de la Mire. Què ens pots explicar d'aquest àlbum? Vaig una mica perdudet, La veritat. Però he preparat cosetes, aquí? Que les farem rapidet. Doncs... Té data, alguna cosa? No, perquè m'ho estic fent... O sigui, és un àlbum totalment fet per mi. Evidentment, sí que estic contractant altres músics perquè, o artistes que em facin certes coses, però tot ho porto jo, tot surt de la meva ment, i em vaig posar a la meta aquest any que volia treure un mini-àlbum, evidentment, per començar serà tot online, i sé que ha de sortir abans que acabi l'any, o a principis de gener, però hauria de ser abans que acabi l'any. Tinc les cançons que falten ja fetes. Hi ha una que fa falta fer encara tota l'instrumental, però ja està tota la composició i ja comença a tenir la forma que tindrà l'instrumental. Però no té data concreta. No funciono amb deadlines. Funciono deixant-me portar una mica perquè si no la creativitat no funciona. I com que clar, no treballo per una discogràfica, és totalment independent, tot el que faig, doncs em permeto aquests luxes. Mira, farem l'última pregunta sobre el tema One Piece, que ens fa la Mononoke, que ens diu, les sales de doblatge on es canta són les mateixes on es parla? Vull dir, on es fa doblatge normal? Clar, tampoc has fet doblatge. Sí. No, clar, no he fet doblatge. És una cosa que porto moltíssims anys dient que vull estudiar, però no sé, si comences a explicar totes les coses que sempre Et vols carregar més feina, Mire? Sí, estic boja. Clar, molt boja. És que soc així. Sí, és la meva personalitat. Soc així. Quin signe ets? Géminis. Géminis soc. No soc gens fan de l'horòscop, No, jo tampoc. Vale. He tingut molts problemes a la vida per culpa de l'horòscop, ja t'ho dic ara, amb gent així rareta i, hòstia, bueno, rareta per altres coses, però l'horòscop era un afegit. Ja. La Mononoke riu. És que... Red flag. Quan la pregunta quin signe és, red flag. És que segons què li dius amb algú fa next. Vinga, un altre. O sigui, així, la vida és... Jo soc una persona... És increïble. Que quan denotes que algú et vol definir molt ràpid, adeu. Sí. No, soc gens d'aquest pal, ho sento. Mira, tornem a la pantalla d'abans perquè aniré apareixent temes teus, val? Amb imatge, He posat el meu preferit primer, que és el Magical Girl. Oh, que guai. A mi aquest m'agrada molt. Té un toc així, música alternativa, indie, i el pop aquest. És molt el teu estil. No sé si tens un estil marcat, si t'has sabut trobar ja, fent en solitari així un àlbum ja teu, però l'estil del Magical Girl et fa molt, Aquest tema sí. Jo crec que tinc definit un estil d'interpretar. I si pogués definir-te el meu estil a nivell més de composar, el que tinc claríssim és que sóc una persona eclèctica.
Jo m'avorreixo si faig una cosa molt monòtona, repetitiva, m'agrada experimentar i constantment fer fusions de veure de diferents gèneres i agafar coses que per mi sempre sonorament són un experiment. I sempre ha sigut així. De fet, diguem-ne que he trobat més el meu estil d'interpretar sent així, experimentant coses, però continuo sent així. No sé si arribarà un punt que hauré composat tant que diré, et sabré dir exactament què faig, però si ho he de definir m'agrada fusionar gèneres. De fet, totes les cançons són una fusió de diferents gèneres o de diferents referències musicals. Cada una té alguna molt peculiar. Per exemple, aquesta, evidentment, és una referència a tota la música que es fa J-Idol a Japó, però vist des d'un altre punt de vista, amb una altra estructura més pop occidental i amb un rap més propi de Corea. Però té un toc molt indie d'aquí. Per exemple, no sé si coneixes Sí. la discografia Elephant Records, No. que és de Madrid, treu molts temes així, amb molts grups així, com per exemple Axolotes Mexicanos, o Mexicanos, no sé com es dirien, que tenen aquest pal així, i són molt otakus. Escoltes, busca'ls al YouTube, quan puguis, No tinc i ja veuràs. I molts grups, per exemple, la Casa Azul també ha sortit una mica així d'aquestes discografies així com Elephant Records. Jo I- sóc una persona que em preguntes coses de Japó, de Corea i de Catalunya a nivell musical Sí, i conec un munt. Mai he escoltat pràcticament música així com espanyola, diguem-ne. No per res, sinó perquè, no sé, o sigui, he conegut la música a través de festes majors. Els meus pares no són d'escoltar res de música. Llavors, clar, jo he conegut la música a través de dibuixos animats i festes majors. Llavors m'he quedat amb... Saps? M'he quedat aquí. Sí. No sé, t'ho dic en sèrio. amb el famós disc que has dit a l'inici. No recordo el nom, de músiques populars catalanes. La pataqueta. Aquest, doncs, algun dia has dit que acabaràs a una plaça cantant això, cantant cançons d'aquestes, i ja estaràs feliç. Doncs pues mira, els d'aquest CD serien perfectes. I això, el Magical Girl, que m'agrada molt el tema. I sí, toques diferents gèneres en diferents temes. El següent seria el Yandere. Té un toc molt... És una música molt llatina, no? No. Jo la trobo molt llatina. La que és llatina és l'última, que ningú pràcticament havia detectat que el ritme és reggae, passat per rock. L'última quina és? Sortida d'emergència. Sí. Estic al dia, mira, És la veu del reggae. La fusió és reggae rock amb sintetitzadors típics del pop dels 80. Yandere és una cançó Doncs pues mira que em semblava un toc llatí. Estic pensant per què podria ser. Potser pels bombos que sonen a l'estribillo, però en veritat és purament, és el tema que té un gènere més definit, perquè és purament pop, sobretot coreà. Té una estructura i un format d'estribillo que és totalment K-pop, pop coreà. Un tema, sí. I em fa gràcia l'entradeta de l'inici, així, que és una conversació. I em fa gràcia, em recorda... S'ha fet en molts grups, però, per exemple, no sé si coneixes el Barbie Girl d'Aqua. Sí. Començava també amb un... S'assembla una mica, no? Hey, again! En aquest aspecte. Sí, és veritat. I em va fer gràcia, això. Sí. Espera, que ens diuen alguna cosa al xat. Us deixo un cinestat, vaig llegir un xic de manga. Molt bé, Mercè. Molt bé. Ens diu la Monoke algun grup de K-pop que t'hagi inspirat en concret. Molts grups de K-pop. El meu grup de K-pop preferit és SS501. Ningú coneixerà qui és, perquè és un grup que ja està totalment dissolt. Però penseu que jo he vist debutar BTS. O sigui, jo és que porto un porron d'anys aquí, en aquest mundillo. Llavors, és que podria començar a fer una llista molt llarga. Jo quan agafo un nínxol un tema que m'agrada, començo a explorar-ho tot. I és per això que després no vaig a altres llocs, perquè dins, per exemple, el K-pop, t'ho pentino tot. Ja em quedo allà perquè tinc material per un tubo. Però sí que dic que Yandere volia que tingués un toc més Blackpink. Per això deia, potser el que tu perceps com més ritme llatí és perquè és un pop que té el ritme més bailongo, més marcat, i això és molt, molt típic de Blackpink, tot sol tenir aquest format d'estribillo. Molt bé. O sigui que tu és d'aquesta que investiga a fons. O sigui, a tu t'entra un bitxet a casa que no saps què és i vas a la Wikipedia ràpid.
Com? No, no ho acabo d'entendre. Has dit que és de la criada molt investigar les coses, que vas a... Sí. Clar, tu t'entra un bitxet a casa i dius, hosti, aquest no el conec. Sí, sóc aquest Bicho tipus de... verde, largo, no sé què... No, literalment sóc així. Clar, és que ja es Literalment nota. sóc així. Ets aquestes. Sí, d'anar a llegir Viquipèdia, sobretot quan trobo animalets, ocells diferents, Clar. sí. I em Però no ho llegeixo la miris Viquipèdia, perquè tot mata a internet, tot mata. Sí, Clar. ja ho sé. Ja m'hi he trobat. Hanako-san, Mm, aquest també m'agrada molt. Aquí crec que torna el segell aquest així indie, alternatiu una miqueta. I sembla molt un opening o un ending també de sèrie, eh? Li quedaria molt bé a un anime. no, ja no m'ho Hanako-san. havia imaginat així. Jo quan... Aquest és el primer tema que vaig treure És així lo en maco de solitari. la música, interpretar tenia- diferents Clar, sensacions. clar, no, tal qual. Jo tenia en ment un estil més literalment propi de musical, però a mesura que afegíem sons que donessin sensació d'estar tancat dins un lavabo i sensacions fantasmagòriques, doncs va acabar quedant el tema de la manera en la que està actualment. Però és el que em costaria més definir perquè és el primer que vam fer. Vaig tenir molta ajuda, en aquest tema vaig tenir molta ajuda del noi que m'estava fent l'instrumental, perquè principalment jo la percebia destacant més el piano i no sabia exactament com trobar l'aura fantasmagòrica. I sí, tenia molt clar que havia de tenir molts cors, que havia de tenir una tornada amb moltíssims cors que fossin com fantasmes. Això sí que crec que és una marca molt personal meva. M'agrada molt. Però en aquesta, que va ser la primera, realment no tenia molt clar què estava fent. Em vaig deixar portar molt. No vaig ser tan eclèctica, no vaig investigar tant com amb les altres. Aquesta em vaig deixar portar molt. Sí, Hanako-san és el primer tema? Sí. Val, no estic seguint cap ordre, O sigui, jo No. he anat escoltant, he anat analitzant. Sí, aquest va ser el primer que vaig Òbviament. fer jo sola. Vam fer una cançó pel Rubius el 2020, Val. per una sèrie de Minecraft, la vaig fer amb un altre noi, i fins a aquell moment normalment treballava amb un altre músic composant. Llavors aquí jo vaig fer tota una composició i vaig contractar un músic que em fes l'instrumental, però sí que és cert que és una persona que treballo amb ell des de fa molts anys i em va donar molt bons consells i el tema ha acabat sent el que és. Aquest principalment és el que m'han ajudat més i va ser el músic que m'ha fet l'instrumental. Pues Hanako-san també m'ha agradat. Jo ja et dic, m'imaginava un opening o un ending. Mira, li quedava bé tal una cosa com una altra. Sí, jo ara que ho has dit estic imaginant un ending, sí. Tens raó. I no tinc imatge, però amb Apollas Grises també m'ha agradat, perquè predomina moltíssim la veu i la instrumentació queda més com un segon pla, però molt segon pla. Sí, Finet, correcte. no és protagonista, però hi és. Sí. I ajuda a que la teva veu vagi fluint. I també és un tema molt maco. És un tema molt maco. Havia de ser... La idea de Apollas Grises era un conte narrat, llavors el més important era la veu. És la sensació que dona, com un audiolibro d'aquests, no? Per dir-ho així d'una manera. Correcte. Molt bé. Man 27, Crocodile. Ole Samire. Un dels meus moderadors. Doncs mira, moderador, moltes gràcies per ser aquí. Si vols moderar una mica el xat, tu mateix. Pobre. No, és broma. I mira, l'últim que tinc, i ja també et deixarem, que sopis, és Salida d'Emergència, que és l'últim tema. Què me'n dius d'aquest? Que aquest també és molt opening, Sí? Sí, aquest també té el seu... Aquest és potser ja la més anime. I no per les imatges que es veuen al videoclip, sinó per com sona, no sé. A mi em fa molta gràcia escoltar les percepcions que tenen les diferents persones que van veient això. Jo crec que la majoria de gent ho relaciona amb anime perquè hi ha figures de l'anime. Pel que fas, també, no? Però, clar, pel que Dels faig. covers. Però sí que és cert que aquest tema està basat en el reggae. O sigui, no té res a veure amb l'anime, però amb un guitarreo que és més propi de rock alternatiu japonès. I amb uns sintetitzadors que serien més propis de bandes de música com Muse. Però clar, arribar a la conclusió de que és una fusió d'aquestes coses, molt poca gent que es mira la música des d'un altre punt de vista s'adona.
Però, clar, és molt curiós perquè les sensacions de cadascú són diferents, però el tema aquest és el tema llatí, és un tema llatí. És latino absolut, està basat en reggae. Pa, para, pa, pa, és reggae. I bé, no sé què dir totalment més del tema, que m'he tret fa poc i estic com, acabo de parir un altre fill, saps? És com, Clar, i no pares de parlar. Clar. No, però que estic molt contenta i m'agrada que surti el tema perquè animo la gent que les escolti. Hi ha cançons que són més fàcils que siguin virals, que la gent les escolti, i altres que són més alternatives i costa més. Clar. I les tires endavant gràcies als Patreon, no? Dius, de tots els seguidors. Imagina't, eh? Sí. Són finançades amb els seguidors. Com Per se això t'estima, costa mire. Sí, soc molt conscient. A vegades ens acabo dient en plan que em sento malament perquè la gent m'ajuda moltíssim. Mm. O sigui, molt. Gràcies, perquè si mirem la Mire de l'inici, crec que continua sent... Ets la mateixa? Ets encara tímida? Sí, no. Sí. No. O sigui, a veure. Ets una mica més oberta. Sobretot quan cantes ja surt una altra Mireia. Sí, soc una persona reservada. Sí. Evidentment, com estic acostumada a treballar en públic de la manera en la que soc, puc donar la sensació que soc extrovertida, però no, soc molt meva. Gaudeixo molt d'estar sola, de fer coses que, diguem-ne, que no són normatives. Hi ha molta gent que no comparteix els mateixos gustos i visc com molt el meu rotllo, no? I això crec que em fa tenir unes percepcions a vegades diferents d'estar amb gent, i em quedo així estic molt bé. Però sí que és cert que he tingut moltíssims problemes d'autoestima, de saber acceptar-me a mi mateixa i tenir seguretat en mi mateixa. I això és una cosa que, evidentment, sempre no acabes de solucionar, perquè la vida és un camí que sempre et porta a obrir noves inseguretats, però que crec que a dia d'avui he solucionat molt. Soc una persona que puc parlar amb molta seguretat de qui soc i de la meva feina, tant de les coses bones com de les coses dolentes, perquè soc conscient de les coses que vull fer i d'on vull arribar, i si per arribar a aquell lloc doncs s'han de fer certes coses, no? Doncs aquí estem. I això abans no... Jo abans no podia llegir comentaris negatius, no era capaç de parlar de certs temes. De fet, jo quan era petita ni tan sols parlava. Soc una persona que va trigar bastant a començar a parlar amb els altres, no tenia amics, no mirava els ulls de les persones. Tinc un carrerón com a vida que gràcies al teatre i a la música, per això jo m'estimo tant la música, m'ha fet créixer com a persona. I és per això que considero que segueixo sent... Tinc l'essència, tinc la mateixa essència, però sóc una persona que ha evolucionat. O sigui, he evolucionat i sobretot he adquirit noves habilitats que em fan poder ser una persona molt més competent a dia d'avui. Artísticament, quan cantes, sempre ha sigut la mateixa, perquè és el que deien al programa de Netflix. Es veia tot això que dius ara, però és que quan cantaves semblava que tota aquella por que tenies quan se t'enfocava en primer pla i tal, desapareixia. Era una altra Mireia. Dius, hosti, quina passada. Perquè un altre no hauria pogut cantar. És que no li sortiria ni la veu. Però tu sembla que de cop evoluciones, digievoluciones i acabes sortint la Mira aquesta que pot amb tot. Són molts anys, O sigui, són molts anys i una lluita interna molt gran. O sigui, jo havia pujat a escenaris de l'institut i sortir plorant de l'escenari perquè el micròfon havia deixat de funcionar a la meitat i no era capaç de continuar. I bé, anècdotes així en tinc una pila. Però al final és una cosa que em diu la meva parella fa molts anys i sempre la dic: has de valorar què pesa més, la por o les ganes que tens de fer aquella cosa. Si és la por, la que supera és que realment no tenies tantes ganes de fer allò. Exacte. Llavors has d'aconseguir que, si realment tu vols aconseguir allò, la por vagi disminuint i la puguis superar. No sé si ho he dit abans, però ens diuen grandíssima compositora. Crec que ho he dit, no? Merci. Ho repetiré 1000 vegades, perquè... No ho sé, però em No fa és cap molt feliç mentida. això, que és com arribar a dalt de tot, per mi és poder crear allò que tant t'agrada, no només cantar-ho, sinó crear-ho totalment, treure-ho de dins teu i tenir allò que no existia i acaba d'aparèixer, ser una màgia. Jo, la veritat, desconeixia que estaves fent cançons originals teves. Jo, de tant en tant, sí que veig algun vídeo teu, però jo podia pensar que jo era el típic opening de temporada d'estiu que no he vist, Això el passa a tothom. o qualsevol cosa. No vull dir que tot semblen temes d'anime. Si ara els miro Sí. i els escolto, dic, no, aquí hi ha una composició que no té res a veure amb això. Clar, però no, és normal, i de fet, Clar. evidentment, molts referents són japonesos i coreans.
principalment. I és una passada, mira, aquí va entrant més gent que just al fer el follow ja al chat directes per poder saludar. No sé catalán, pero verte siempre es un lujo. Maquíssimos. Pyrox98, mira, Gràcies. subtitularé aquesta entrevista si puc, només per pels teus fans, clar que sí, perquè en tens molts de D'Amèrica fora, Llatina. clar, Sí. i no Sí, dominen per això el contingut principalment sempre és en castellà i de fet tinc pendent fer alguns vídeos en català a YouTube. Tinc ganes de fer coses en plan càmeres ocultes i tal, i clar, seran subtitulats. Per això, generalment, i tenint en compte que he fet tanta feina, no parlo en català perquè no em dóna temps a subtitular i tota aquesta gent. Bueno, els meus directes sempre acaben escoltant el català, tenen un comptador de catalanades i estan molt en contacte amb la llengua i sempre tenen molta curiositat i són molt macos. I els teus covers en català que feies més a l'inici, encara en fas algun, Això també Sí. ens agradava molt a tots escoltar-los. I la gent és Molt supermaca, els comentaris. Sí. Normalment la gent, a la gent li fa molta il·lusió veure que en un idioma que desconeixen també hi ha openings d'anime, no? Sí, sí. Mira, aquí tinc un altre single d'uns que vas versionar en català, l'Step by Step, de Ziggy. Oh, step by step. Com dius, pas a pas, cas a cas. Deies en les dues Sí. estrofes, que ara ho recordo, És que quedava, Sí. quedava molt bé. Ziggy, l'has escoltat alguna vegada, aquest grup? A Sí, part de... he escoltat més d'una cançó, també, sí. Té un rock blues i un hard rock molt bo, aquest grup. Sí. És molt, molt bo, Ziggy. És molt bo, el recomano. Que li agradi així el hard rock d'aquest japonès, tan bo. Està molt bo. És que també m'agrada molt a mi els grups japonesos, No pararia. És que són molt únics. Sí. Tenen coses molt úniques. Tinc un recopilatori, de la Miho Komatsu. El tinc. Que guai. Trobes a faltar el Miho Komatsu? A Conan? I ja acabarem, Com dir-ho? Són diferents fases que va passant l'ànime. A mi hi ha vegades que les coses m'agraden en un determinat moment i no sento la necessitat de que tornin a venir més tard, saps? Poden quedar-se allà. O sigui, Nazo ja no la trobes tan bona com abans? El remake que van fer em sembla molt interessant. Bueno, a mi una cançó m'agrada molt, m'agrada escoltar totes les versions possibles, però evidentment la que em fa tremolar el cor és l'original. És l'original, totalment. Sí, encara t'agrada. No... Sí, no, ha no, baixat. evidentment. Era això el que deia. No, em segueix agradant moltíssim. Pensava que deies en plan per què no canten nous openings o tal. No. Em referia. Parlava tenint en compte això. Pues anirem acabant. Moltíssimes gràcies, Mire. Ara em vindran a obrir una porta una altra vegada. Amb el sopar, Amb el sopar. Sí. Pues sí, molt content de veure't, perquè ja no ho hem dit en el directe, però jo et vaig conèixer menor en un saló del manga, allò que volia cantar, volia fer-se un canal de YouTube, i jo i 100 persones més segurament et vam dir tira, el no ja el tens, el fracàs ja el tens, tira, prova-ho, i vas començar. I mira ara. Mira ara on has acabat. Inclús et vaig donar per Facebook el contacte perquè coneguessis a l'Èlia Periwinkle perquè féssiu coses. Ostres, Sí, et costarà recordar... Sí, en el Facebook, sí. Ara sí que m'ha fet una gran enllaçada. Ostres, que fort. Clar, jo sempre ho recordo i sé que qui ha crescut i s'ha fet el que s'ha fet, és impossible que recordi perquè ha vist 50.000 personnes ja. I ha parlat amb moltíssimes. Nosaltres ens quedem amb... jo vaig parlar amb la Mire, Hòstia, però una barbaritat, I més fent col·laboracions amb gent de diferents països, treballant per tantes persones, viatjant... O sigui. Però no, clar, jo el primer record que tinc de l'Èlia no sabia com havia arribat al seu canal, ara entenc que va ser per tu, Sí. I de veure el seu canal... perquè la coneixíem personalment. Que fort. La meva parella la coneixia perquè li ha fet de directora de teatre en el centre en el centre cívic que tenen, allà feien teatre, tenien un grup, Que fort. i l'Èlia hi participava. Hòstia, l'Èlia és una persona que aprecio moltíssim. Que això la vaig veure amb el canal, no me'n recordo com va anar la cosa, però tenia l'oportunitat de fer el meu primer concert com a Mire, i vaig pensar, uau, seria molt guai si venen més cantants, i una de les persones que vaig convidar va ser l'Èlia, i allà la vaig conèixer en persona. És que vau anar a algun event a cantar One Piece, que anàveu les dues disfressades de Nami, no? No, aquest va ser el primer que Val. jo anava disfressada de Nami i ella anava de Kagome.
I allà va Val, ser quan vaig conèixer en val, persona, perquè la vaig convidar jo perquè vingués al concert. clar. Allà va ser quan ens vam conèixer. Després hi havia en Marc del Racó del Manga, que no sé si encara és aquí, que va fer el Tenkaichi musical, i un dia li vaig dir, tens dos noies que no serà per mi, mira, estic, però ara formen part del teu Tenkaichi i jo puc dir que d'alguna manera he portat el meu granet de sorra. I ben orgullós per al Racó del Manga. És que tot És al final, és un És mocador. bueno, clar, perquè molta gent que ens movem dins del mateix gremi no, acabem connectant-nos i literalment ho has dit així. Sempre hi ha persones que porten un granet de sorra. I clar, evidentment són moltes coses, molts anys, no t'acabes recordant, però ara que ho has dit, jo he enllaçat totalment. I mira on tenim l'Eli ara també, que la tenim al Super 3. Sí. He de quedar amb ella perquè m'expliqui bé tot, perquè, mare meva, estan passant tantes coses amb tots els meus amics, no sé què està passant aquest any, que tothom està començant a fer gires, anar a televisió, fer programes al Prime. Mira, em sembla de les millors coses que ens podia passar i ara mateix que es revivís d'aquesta manera el món de l'ànime i Sí. que tantíssimes persones que tenim tant carinyo per això i que a més tenim altres talents, podem crear contingut de diverses maneres, no? Des de persones que fan comèdia, cant, etc. En el món de l'ànime que ara se'ns donin aquestes oportunitats laborals. Em sembla... Aquest retorn Una de l'anime és brutal, aquesta segona època, gràcies a TV3, Super 3, la gent que hi ha darrere, i el Racó del Manga també, que van recomanar sèries i tal, Que guai. per targets i tal d'edats, i estem Molt on bé. estem també per la mateixa cadena i per creadors de contingut que han aportat el seu granet de sorra. El seu granet, és que al final és una És suma això, de moltes sí. persones, de moltes il·lusions, i d'unir-nos, d'anar creant totes aquestes oportunitats, lluitar per nosaltres mateixos i anar impulsant tot un món que té moltíssima gent al darrere i el món de l'ànime sempre ha sigut molt potent i crec que cada vegada ho és més, sobretot després de la pandèmia, i s'està demostrant que pot arribar a molts llocs i que pot ser professional en molts àmbits. Per això I també... això és una passada, tio. Per això també et volia entrevistar. Ja no era la UTA, perquè has vist tampoc és el que hem parlat d'UTA, era perquè volia tancar aquest cercle amb tu i dir, mira-la. I la parella és la mateixa d'aquell moment, o sigui, els dos t'hem vist a YouTube, és que és... no sé. És com haver-te adoptat, d'alguna manera, i t'hem vist pujar fins a tope. Estàs ara... Ets l'UTA del nostre anime favorit. A casa, aquí, som de One Piece. Bola de Drac és nostàlgia, però One Piece Que One Piece és la nostra vida. és diferent. M'ha agafat més gran, però és la nostra vida. Les coses ens transmeten a l'edat que sigui. Hi ha Sí, coses que jo crec que em seguiré emocionant passin els anys que passin. Merci pel follow. Ja acabem, Ja em sap greu. Però bueno, volia acabar-ho així i ja està, hem molt tancat bonic. el cercle. Ja Hem puc tancat dir... el cercle. Mira, t'ho diré... Deixo de tinc fer un streams, ja està. pensament. No. broma. Fa molts anys una persona, me'n recordo que em va fer un dibuix, per si algú no ho sabia, evidentment, tot això ho han vist, m'ha enllaçat a que la descripció del meu canal és Bienvenido a la tripulación pirata, soy la capitana y vosotros sois la tripulación, no? I és com el Sí. lema de sou els meus nakamas. No és que hi hagi una persona que és com més important que l'altra o així, jo soc la que guio, i una vegada, fa molts anys, una persona em va fer un dibuix on sortia jo així, vestida com de Luffy, i hi havia un munt de persones posant la seva mà i era com una piràmide de gent que m'estaven com aguantant, no?, d'alguna manera. I quan menciono això la graneta a sobre, i pensant en One Piece em ve sempre aquella imatge. Que susto. Ja, se m'acaba. Ja està. Aquí... Pues això, la meva percepció de com és aquesta feina. Ha sigut un plaer, mire. Merci. Has pogut dir bastantes coses, Duta. Jo crec que volia saber el més per sobre, ho has dit. L'altre tampoc ja es veurà quan toqui, és que tampoc no m'interessava. Dintre de 2 dies, un dia i mig, als cinemes. Ja està, el dia 3. Ho hem tingut aquí en el directe tota l'estona. Dia 3 de novembre als cinemes, en català i castellà. Vosaltres escolliu. També hi ha versió original, però per escoltar-la en versió original ja... no sé, no? Vinga, És quasi com anar... No sé. La meva sensació, a mi m'encanta, One Piece en japonès, i estic moltíssim acostumat a One Piece en japonès, però tinc la sensació que si vaig a veure-la en versió original és com si connectés la pantalla d'un fansub en el cinema amb un projector i me posés un episodi de casa, saps? Que no sé, és molt... No sé, en català o en castellà? Vosaltres escolliu. Havent trobat One Piece en català, no puc
no puc desenganxar-me de One Piece en català. O sigui, la il·lusió que em fa a mi estar amb els dos actors de doblatge preferits de la mateixa pel·li... Ja et dic que ploraré. Ens diuen, ha Directe. sigut una entrevista preciosa. Moltíssimes gràcies, Lady Novi. Merci. I tenia moltes ganes de la Mire, sí. Si no hagués sigut fora de UTA, també l'hauria fet venir tard o d'hora. Però mira, One Piece uneix la gent. Totalment. Jo sempre ho deia, en Bola Drac també ho deia. Jo sempre he dit, els amics d'en Goku també són amics meus. Però Que maco. amb One Piece també passa. També passa. Perquè en Luffy és guai. més bon noi que en Goku. Sí, No sí, treguis les batalles. sí. Acabem aquí el debat. No farem debat ara. Moltíssimes gràcies. Farem una raid, val? Li farem a la... Ja la tenia agafada d'abans. A la Cimer Valenciana, que la tenim. I ja acabarem. Moltíssimes gràcies a tot, xat. Avui sí que he pogut estar per vosaltres. El dia de Bola de Drac el xat anava a full, era quasi impossible. I amb 3 persones a la vegada era jo, deixeu-me que m'acostumi. Bona nit, macos. Us estimo molt, encinestrats. Ens veiem al següent directe. Que vagi molt Cuideu-vos bé, bona nit. moltíssim. Mire, un ple. T'estimem tots. Moltes gràcies. Que descanseu. Adéu. Adéu.